aquest és un tema que és cabdal, que és molt important, és un tema de present, és un tema de futur i fins i tot és un tema en el qual anem tard en molts aspectes. Des de la cúpula ja fa molt de temps que estem treballant en aquesta línia, en la línia de crear una ciutat de present i una ciutat de futur que sigui moderna i que sigui ecològica, i que totes aquestes coses s'han centrat o s'han basat a partir de la idea de prescindir de mobilitats de transport que generin CO2, que generin residus. I entenem que la situació del Covid el que ha fet ha sigut accentuar o possibilitar que això es desenvolupi. Aquesta moció que hem estat treballant al llarg de molt de temps, creiem que en aquest moment és més important que mai, perquè és una oportunitat ja a partir de la necessitat de les mesures de seguretat i que a part de possibilitat és una qüestió de necessitat. Hem de tendir a canviar els hàbits de mobilitat de la nostra ciutat i perquè aquests hàbits canviïn, doncs necessitem també un canvi d'estratègies i que aquestes estratègies sobretot han d'anar pensades en fer front a l'emergència climàtica. El fet de prioritzar la bicicleta, i no només la bicicleta, si no entenem, i nosaltres en parlem a nivell de vehicles de mobilitat personal, perquè entenem que hi ha una diversitat, que va més enllà d'això, entenem que hi ha una diversitat pel que fa als diferents tipus de tracció, que no només és tracció humana, per entendre's, d'anar pedalant, sinó que també hi ha tota una sèrie d'utensilis que n'hem parlat moltes vegades, o patinets elèctrics, bicicletes híbrides i altres formes de transport. Entenem que aquests nous mitjans han de ser quotidians, han de ser utilitzats pel màxim de població i que per tant esdevenen elements claus en aquest canvi de sensibilització. Per tant, necessitem una regulació, en aquest cas, que garanteixi un traspàs eficaç, que sigui efectiu, i necessitem un ajuntament que estigui totalment implicat, ja no només en campanyes necessàries de sensibilització, sinó que necessitem el que nosaltres entenem com una unitat d'acció política i social en aquest aspecte. I, per tant, des del primer moment nosaltres hem estat oberts a introduir canvis, a adaptar acords i propostes i a crear protocols de forma consensuada perquè tot això pogués tirar endavant, perquè aquesta moció pogués tirar endavant. Volem destacar d'aquests 14 acords, en volem destacar alguns, fem una pinzellada ràpida, però una cosa que per nosaltres és molt important és que hem de tendir a que la ciutat vegi modulada la seva velocitat pel que fa a vehicles de motor. Per un cantó, entenem que s'ha de tendir de manera progressiva i sectoritzada la velocitat màxima de les zones de 50-30 i pel que fa a les zones de prioritat peatonal pels vianants i que també esdevenen zones de pas de vehicles de motor, per exemple, pensem molt amb el Barri Vell, hem de tendir a minimitzar l'ús d'aquest tipus de transport en aquests espais i que hem de tendir a anar de zones de 30 quilòmetres a 10. Evidentment, els veïns, els comerciants, les persones que necessitin passar amb transport motoritzat en aquestes zones ho han de poder seguir fent, és una qüestió de servei i de necessitat, però la prioritat per nosaltres són els vianants, la prioritat són les persones, la prioritat és que es pugui anar a peu en aquestes zones. Un altre aspecte important és la construcció de com es consolida tot això. Ja més enllà del mapa i de la casuística de cada una de les zones, nosaltres entenem que aquests carrils hem d'entendre, ho hem de tendir a fer un tipus de carrils amples, un tipus de carrils que tinguin una amplada mínima de 3 metres a nivell de calçada i que puguin separar aquestes zones que són els carrils de mobilitat personal, els hem de poder separar del turisme i dels altres tipus de vehicles. Evidentment, per fer tot això caldran tota una sèrie d'accions de promoció, de campanyes de sensibilització, de seguretat viària, de quin és l'ús d'aquests carrils,
haurem de fer una part pedagògica perquè la gent ho pugui entendre. I evidentment, una altra cosa important doncs, és, més enllà d'aquesta xarxa que doni tota la ciutat, en aquest cas nosaltres hem presentat una primera idea que tendeix a unir el centre amb la resta de la ciutat, el que sí que caldrà serà tendir a unir els barris els uns amb els altres, que no tot passi pel centre, per entendre'ns. I una cosa que ens podrà ajudar amb això també és que a tota la ciutat aquesta xarxa també vagi acompanyada de tota una sèrie de llocs d'estacionaments específics de forma gratuïta, que siguin còmodes, que siguin fàcils, que siguin accessibles. L'altra part, que ja abans en parlàvem una mica, també és aquesta idea d'ampliar la zona de vianants. Entenem que el vianant ha de ser el protagonista del centre de la ciutat i que cada cop té que haver-hi menys trànsit rodat contaminant. I per això també creiem que una cosa que podria ajudar seria el fet d'estudiar una viabilitat de possibilitat de creació d'un servei de lloguer a nivell municipal d'aquest tipus de vehicles de mobilitat personal. I, evidentment, doncs, a mesura que anem avançant aquestes fases de desconfinament del Covid, ja que tenim l'oportunitat, ja que tenim la necessitat de reconfigurar la circulació, entenem que hi ha tota una sèrie de zones d'Olot determinades que sí que es poden anar alliberant de la circulació de vehicles de motor i anar a favor d'aquest tipus d'espais en favor dels vehicles de mobilitat personal i sobretot dels vianants també. Una cosa important per nosaltres és que es desenvolupi una prova pilot. Aquesta prova pilot ens pot donar més informació, ens pot donar més capacitat de decisió en aquest espai concret i en tota la resta de mesures. I una manera important per nosaltres de poder fer el seguiment tant d'aquesta prova pilot com totes les mesures que hem parlat i de la resta que no n'hem parlat però que també s'inclouen en la moció que vostès ja s'haurà llegit, entenem que una altra figura molt important és la creació de la taula de mobilitat. Aquesta taula de mobilitat és qui pot fer el seguiment. Aquesta taula de mobilitat integrada per tots els grups del consistori i amb un perfil clarament tècnic també alhora. Aquesta taula que es reuneixi de forma periòdica i que pugui fer aquest tipus de seguiment, nosaltres entenem que aquest serà un òrgan de decisió, un òrgan de debat, un òrgan de treball per poder anar desenvolupant tot això, ja que entenem que més enllà de l'emergència sanitària actual sí que hi ha una emergència que ens pica a la porta, que és l'emergència climàtica, i sí que hem de tendir a fer Olot una ciutat ja de present i una ciutat de futur. Hem de tendir a donar noves eines, a donar noves formes de mobilitat i aquesta moció va en aquest sentit. Bueno, primer de tot agrair a la CUP i també a Esquerra, doncs, en tot cas a la CUP també, perquè ha presentat un treball bastant extens, un treball de temps, de dies, i per tant doncs, agrair aquest treball que han fet per la ciutat, que és molt interessant. Bueno, en tot cas, nosaltres amb el tema de les bicicletes ja saben que n'hem parlat moltes vegades en el ple. El meu discurs del primer dia del nou ajuntament vaig fer esment doncs, en aquests temes ambientals i sobretot el tema de la bicicleta. En tot cas, doncs, lamentem que durant 8 anys el senyor Gelis, com a regidor de mobilitat d'aquest ajuntament, pràcticament no va fer, només va fer 100 metres de carril bici. Per tant, doncs, sí que tenim un temps que hem perdut molt intens en aquesta ciutat i entenem doncs, que és hora de que en parlem entre tots i que posem fil a l'agulla. Ens preocupa, en tot cas, que ara era un moment bo perquè estem treballant tots conjuntament per anar aprovant coses a l'Ajuntament doncs, de forma consensuada, que aquest tema no s'hagués posat a la taula de treball dels partits i que haguéssim parlat per fer una proposta conjunta tots plegats, que penso que era el moment de parlar. En tot cas, dit això, sí que per nosaltres doncs, és important, ja ho saben, moltes vegades en aquest plenari, el tema de la mobilitat en bicicleta. Nosaltres prioritzaríem bàsicament el que seria els itineraris ara en aquests moments, en una primera fase, que vagin directament a escoles i instituts, que penso que és important doncs, que prioritzem això, però no solament això, sinó també pensem que hem d'elaborar un pla a llarg termini, un pla doncs, que pensi en tots els drets i uts de la mobilitat de la ciutat, sobretot de la mobilitat de les bicicletes, també un pla que faci un manteniment d'aquests carrils bici, d'alguns que pràcticament no s'hi ha fet res des que es van construir, i també un pla de promoció de l'ús de la bicicleta a la ciutat que passi, doncs, per exemple, doncs, com amb alguna cosa que ja s'havia suggerit, doncs, que es fes
una disminució de la taxa la taxa d'automòbils o de cotxes que hi ha de via pública a la ciutat, doncs un 10, un 15, un 20% per la gent que utilitzi bicicletes, en tot cas potser tenir el TPO més gratuït, etcètera, etcètera. Doncs, per tant, coses que fessin, doncs, que ajudessin la promoció i el gust de la bicicleta. És evident que també hi ha poc ús de bicicleta a la ciutat i per això l'hem de promocionar. Tot i que ara, doncs, amb els temes de la bicicleta elèctrica, doncs, cada vegada hi ha més gent que circula en bicicleta i doncs, també doncs, a l'entorn d'això també hi ha aquest tema, aquest problema dels patinets que també hem de regular i perquè també hem de poder decidir per on han de passar. En tot cas, doncs, la nostra votació serà a favor d'aquesta proposta perquè pensem que iniciem un bon moment per iniciar aquest treball conjunt entre tota la ciutat. Gràcies. Bueno, primer he de dir que nosaltres tot el que explica la moció de la CUP, tota la música ens agrada molt. Nosaltres hi estem totalment a favor i votarem a favor. Pensem, això ho hem dit moltes vegades, que volem ser una nova mobilitat, que els ciutadans volen poder, com a mínim, escollir quin vehicle o quin mitjà de transport fan utilitzen. Això ho vam explicar moltes vegades durant la campanya, perquè ara mateix, bueno, entre que no hi ha bicicarrils, en el sentit que és un recorregut llarg, i que els TPO, diguéssim, entenem tots que s'ha de reformular, bueno, veiem a vegades o anar a peu o, si no, el vehicle, diguéssim, clàssic com ha utilitzat. O sigui, nosaltres totalment estem d'acord amb la reducció de la velocitat, estem molt d'acord que hem de pensar més en els vianants, que han de ser els principals protagonistes, i òbviament treure cotxes beneficia els vianants. És veritat que calen estacionaments, que hem de parlar del TPO, estem a favor de la taula de mobilitat, i per això nosaltres ho votem a favor. Dues reflexions només, per fer alguna aportació. Primer, tant de bo tot això ho tinguéssim fet, i avui estiguéssim aprovant ja quines accions fem, una miqueta el que deia el senyor Guix, com 8-9 anys per haver avançat en aquestes coses. Sobre la moció, un parell de cosetes sobre el lloguer de bicicletes elèctriques, tant de bo ho pogués tenir un servei com aquest. Nosaltres, per més o menys el que hem parlat, és veritat que aquests serveis requereixen una massa crítica que malauradament Olot no té, perquè el fet de que si volem realment un servei que sí que fos útil, que tu vas a diferents llocs de la ciutat i treus bicicletes, pels moviments que generen és molt i molt complicat i molt car. L'altra cosa és que hi ha un petit servei de trobar una bicicleta a algun lloc que la tornes allà mateix, però les ciutats de la mida d'Olot i sembla que fins i tot de Girona que ho tenen pateixen molt, i també veiem que això malauradament seria difícil d'implementar. Bueno, també el tema de les proves pilot, és veritat que si tu no fas realment, en aquest cas, un tros de bicicleta realment que travessi la ciutat, la prova pilot és molt difícil de fer perquè els moviments que fas tu per la ciutat són de llarg recorregut, no són de petit recorregut. Però bueno, i finalment sobre la taula de mobilitat, a favor, com sempre, de col·laborar. Sí que estaria bé perquè la ciutat té un pla de mobilitat de fa molts anys. És veritat que l'apartat dels bicicarrils està ben treballat, però no arribava a la concreció exacta. Posava recorreguts molt generals, més de distribució, que no entrava en el concret de com s'han de passar. Però ja en tenim un. Nosaltres sí que demanaria, més que si fem aquesta taula, l'objectiu és que tinguéssim un calendari i un pressupost d'actuació i no féssim un altre pla, perquè després de 15 anys que és un altre pla, que entenc que no és la intenció, però bueno, com que ja en tenim un, doncs que quedi clar. I això és, la ciutat necessita una nova mobilitat en general, per molts motius, i nosaltres, com he dit, hi votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Quintana. Senyor Güell? En primer lloc, voldria agrair el grup municipal de la CUP, diguem-ne, per la feina feta. Agraïment que també faré en el seu moment també al grup d'Esquerra Republicana, però també he d'afegir també al grup del Partit dels Socialistes de Catalunya, perquè ens hem estat parlant aquests dies, des de la presentació de les mocions fins al dia d'avui, i aquest agraïment, diguem-ne, és d'alguna manera o bé motivat, perquè des dels diferents posicionaments i tothom apunta en una mateixa direcció. I això és bo, o molt bo per la ciutat. No?
m'agradaria fer una sèrie de puntualitzacions o d'explicacions, no? En relació al que s'ha dit fins ara, sense potser entrar a estudiar punts concrets, val? O potser sí, però en tot cas, un element important, diguem-ne, per iniciar aquest camí i que ha sortit el que s'ha esmentat també en el punt de la modificació de crèdit, que és la dotació d'aquests 35.000 euros per al projecte de Olot-Pedala. Hem posat aquest nom Olot-Pedala per no haver de dir cada vegada, doncs, pla de foment de l'ús de la bicicleta i vehicles de mobilitat personal de la ciutat d'Olot, no? I amb Olot-Pedala hi en farem molta més a dia, no? Doncs, per concretar, i perquè em sembla que cal donar explicacions tant al plenari com a la ciutadania, aquesta dotació presupostària, hem de tenir en compte que la participació en un projecte de transformació, com és el que vam atendre, és importantíssim. I la participació, entenem, que són tenir en compte tota aquella part de la ciutadania que tingui alguna cosa a dir i que tingui interès en ajudar-nos a transformar la ciutat cap a un model de mobilitat sostenible. Això vol dir que hem de tenir en compte, doncs, per exemple, tant com proposa Esquerra Republicana, doncs, gent de Som Mobilitat o Olot Molt en Bici, però també hem de tenir en compte, doncs, no sé, les AMIPES, per exemple, els equips directius de les escoles que s'hi vulguin implicar, les associacions de veïns, els empresaris, que són generadors de mobilitat en els polígons industrials, el comerç d'Olot, també. Per tant, dissenyar i implementar un pla sense la gent, a mi em sembla que ens faríem, diguem-ne, faríem un pla incomplet. És a dir, la participació ha de ser un eix vertebral, un eix central del projecte. Això justifica precisament aquesta dotació pressupostària, perquè d'una banda, més o menys, la meitat dels diners que hi destinem són serveis d'enginyeria, és a dir, aquests carrers bicis, com haurien de ser, per on haurien de passar, com s'han de dissenyar, quines mesures de seguretat haurien de tenir, com afrontem, per exemple, les rotondes, que són un lloc, diguem-ne, de traspàs d'una via a una altra, segurament molt útils pels vehicles a motor, però que per les bicicletes són de difícil solució. És a dir, tota una sèrie de mesures que són del camp de l'enginyeria i que una enginyeria especialitzada ens hauria d'ajudar. Però al costat d'això, o amb això, és important aquest aspecte de participació, de tenir la ciutadania al nostre costat. M'ha agradat, i potser tiro una mica enrere, la intervenció del senyor Josep Quintana, precisament quan ha fet esment del Pla de Cultura. Com es va fer el Pla de Cultura? Es va fer en participació. És a dir, aquesta visió a llarg termini no la podem construir només tècnicament des de l'Ajuntament o amb el suport d'una empresa d'enginyeria, sinó que s'ha de fer amb la participació de tots els agents implicats. I, per tant, justifica encara més, diguem, aquesta dotació pressupostària, no?, que ens ajudarà precisament a tenir en compte la ciutadania en aquest procés, no? El que fa a la creació de la taula d'habitat, també és, jo veig, imprescindible, perquè bé que hi ha d'haver-hi un òrgan de participació a nivell intern de l'Ajuntament d'Olot en participació tècnica i en participació política. I també hi afegeixo, perquè abans també s'ha esmentat, de convocar la taula del TPO. Hauríem de fusionar-ho tot, perquè al final ens haurem mateix de fer reunions. I són elements, diguem-ne, que estan totalment implicats i totalment engravats. Per tant, creem una sola comissió, no? Per una banda, servirà també per, d'alguna manera, transmetre i informar de com està evolucionant el procés de canvi, aquest procés de participació cap als òrgans polítics, no? I se'n podrà fer aquest seguiment i, evidentment, també serà la via de participació política en el procés. Voldria també fer un petit esment, diguem-ne, a un element que l'hem de posar una mica en quarantena, no? I és, de vegades, una certa tendència que podem tenir a la mimetització de solucions. És a dir, no és el mateix Barcelona o València o Girona que Olot. Les circumstàncies són diferents, però el que estem iniciant és un procés d'innovació. No és un procés de còpia, és un procés d'innovació. Va dir que és un procés d'innovació oberta, però el farem amb la ciutadania. Què vull dir en què hem de vigilar en no mimetitzar solucions? El senyor Josep Quintana ha posat un exemple ja. És a dir, és el tema, per exemple, de les bicicletes de lloguer. Evidentment que li podríem posar, però això té un cost, i segurament en el cas d'Olot, té un cost enorme. No?
perquè segurament doncs, no hi ha prou massa crítica de gent per instaurar un servei d'aquest tipus. No? Per això, precisament a la moció, que és una cosa que la vàrem parlar, posa estudiar la viabilitat de la creació, no posa crear el servei. No? El mateix passa a l'hora d'implementar solucions provisionals que en determinades ciutats poden tenir molt de sentit en aquest moment actual de Covid, en què la necessitat de generar espai públic per la gent, per passejar o per anar en bicicleta, és del tot imprescindible. No? Sobretot en una ciutat amb gran densitat de població això pot tenir molt de sentit. A Olot pot no tenir-ne tant perquè els metres quadrats d'espai públic per ciutadà és molt més gran que no pas en una ciutat com és la de Barcelona, que en moments en què la població pot sortir al carrer, diguem-ne, si l'espai públic fos el que tenen habitualment, la gent, diguem-ne, no podria, quedarien, diguem-ne, amuntegats, diguem-ne, doncs, a la plaça Catalunya o a les voreres de la ciutat, no? Això, sortosament, aquesta situació és diferent, on disposem, diguem-ne, d'un espai públic, diguem-ne, molt més gran, no? Per què també la participació? Perquè segurament hi ha molts elements, diguem-ne, que se'ns escapen, no? Hem estat analitzant durant bastant de temps, és a dir, no hem estat de braços plegats, sinó que ja em sembla que és en dos plens ja havia dit que iniciaríem aquest procés d'Olot Pedala. És veritat que aquest procés s'ha vist, diguem-ne, parat o estroncat per tota la situació del Covid-19, però precisament avui el tornem a iniciar, no? Però el procés participatiu també ens donarà molts indicadors d'elements que segurament se'ns escapen. Com deia, hem estat mirant, doncs, per exemple, moltes estratègies de diferents ciutats i de diferents països europeus, no? I descobreixes coses que potser no se'ns haurien corregut mai, com qüestions de gènere, i mobilitat, que s'han de tenir presents, que s'han de detectar, són elements culturals que existeixen, no? No és el mateix facilitar o posar en funcionament estructures de servei per a la gent gran, que per als adolescents, que per als joves, que per als nois, que per a les noies, és a dir, que molts de condicionants. Si volem que aquesta estratègia tingui èxit, hem de comptar amb tothom, no? I per això també és la justificació, diguem-ne, d'aquest procés, diguem-ne, participatiu. Després també ens trobarem en qüestions ja, pot ser de caràcter més físic, o d'allò que desitjaríem i d'allò que serà possible. És a dir, ens agradaria tenir els carrils de 3 metres, però és veritat que la ciutat construïda ens condicionarà. I en molta ciutat, i en molts de casos, potser no podran ser de 3 metres, o d'un i mig o d'un i mig, i potser hauran de ser doncs, de 2,80, no ho sé, és per dir un número, eh? Hem de tenir en compte que una cosa és el desig i l'altra és el que la ciutat ens oferirà per poder implementar aquest projecte. No? M'ha agradat molt també un concepte que és el de la xarxa. Segurament quan posem això sobre la taula ens adonarem en que no només hem de, diguem-ne, de connectar els barris amb el centre d'Olot, sinó que també hi ha d'haver-hi aquesta permeabilitat entre barris, però també diguem-ne, de mobilitat interna a dins dels barris i d'accés a equipaments públics que tenim escampats per tota la ciutat. Això segurament també, la idea que pot ser que ens ve més al cap, la idea és que no, el que hem de facilitar és dels barris cap al centre, no? I això evidentment que s'haurà de cobrir, però no ens oblidem també aquests elements de cobrir altres necessitats de mobilitat. No? I per acabar també una idea molt petita que ha sortit també del tema dels aparcaments, que evidentment haurien de ser doncs, gratuïts, no? Suficients, i jo hi afegiria també un adjectiu que no només ha de ser pels aparcaments, sinó per tot el projecte, que és el tema de la seguretat, que és el que, tenint en compte, i això també la moció de la CUP ho posa, tenint en compte que la gent que es desplaça en bicicleta o en BMPs, és a dir, són gent que no disposen d'un estruc que els envolti, no? Que els protegeixi doncs, dels riscos que suposa doncs, desplaçar-se d'un lloc a un altre. No? Bé, dit tot això, només dir-los-hi que el sentit del nostre vot serà favorable a la moció. Moltes gràcies. Senyor Riera, vol fer un torn de rèplica a les intervencions? Sí, endavant. Sí, faré un torn molt breu, perquè està sent un ple extens i bàsicament en aquest punt hem vist una mica la part de consens, de voluntat, de direcció també, que per nosaltres és molt important que a nivell de direcció entenem
que tots i totes anem units cap aquí. La part de connexió o de donar servei a la mobilitat interna de la ciutat, sobretot amb l'idea aquesta de la xarxa, en aquest cas per nosaltres també és molt important la part de participació, tal com ha explicat molt bé en Jordi Güell. La part de participació, una, que sempre estem a favor de que la gent participi, faltaria més, i l'altra, que en aquest cas, més enllà de l'anàlisi, també podem evitar problemàtiques, podem ajudar a convèncer o podem fer difusió i prendre pel fet en aquest sentit. I, evidentment, que perquè tot això pugui tirar endavant i veient que han sortit diferents temes interessants de cada un dels grups municipals i veient la necessitat i la importància que tindrà això en aquest present immediat i en el futur, ens emplacem a seguir-ne parlant a la taula de mobilitat. Gràcies a tots i a totes i a pedalar. Molt bé, senyor Riera. Alguna intervenció més per part d'algú? No? Doncs portaríem aquesta moció a votació. Vots a favor d'aprovar aquesta moció alcalde, que presenta... Alcalde, el senyor Josep Quintana vol intervenir. Perdó, no l'he vist, Sento. No, ja m'ho penso. No, només perquè al final el senyor Güell ha parlat d'una cosa que no hem esmentat, que és el tema de la seguretat, i òbviament quan es fan carrils bici és un tema molt important, però també sobretot ara mateix el que no és segur és anar amb bicicleta per Olot, no tenim una xarxa de carrils bici, vull dir que també la seguretat dels carrils és molt important, els carrils bici per si ja generen, perquè ja hi ha botins agosarats que al seu dia l'intenten fer amb bicicleta, no, sí, però és veritat, requereix, no hi ha mateix, no hi ha una xarxa, i el tema, òbviament, és òbviament que el tema de la canviar de la mobilitat és molt important, però també perquè els pocs usuaris que hi ha també ens preocupen i la seva seguretat també ens preocupa, I, òbviament, que hem d'augmentar la freqüència i que sigui tan segur com ha de ser, però també ens preocupa la seguretat dels biciclistes i la gent que van patinet actual. És més un petit consens. Mira. Molt bé, gràcies, senyor Quintana. Portaríem, doncs, la moció a votació. Vots a favor d'aprovar aquesta moció? S'aprovaria, per tant, per unanimitat.